Iu, vine cap aquí dalt. Iu, vine aquí dalt. Vine aquí dalt. A tu no t'han de picar, Mira, Iu, mira. Si te piquen, el papa et mata. No t'ho poden picar. Per què? El papa em mataria. Només espera no entrar, només espera no entrar. Només espera no entrar. Veus? Que és un noble gran fill de puta. Iu, a darrere meu, tu, Iu. Iu, truca al 112. Al 112 també li diu ambulància. Tranquila. Tranquila. Home, en Martí, pobre. No, tranquil·la. David, Iu. Fills de puta! Iu, prou. Iu. Home, em buigues. Iu. És en Martí, Ya, por eso. Es que no me quieren sacar. ¡Fills de puta! Ho penjarem. Estan entrant. Quina vergonya. Sou fills de puta! Prou, Iu! Prou! Vine cap